I ens quedem amb tres participants. El Marc amb el número 2, el Cooper amb el número 3 i el Julio amb el número 4. Número 2 eliminat. Ai, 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 que està la cosa perillosa, ara sí. Està entre el Cooper i el Julio, que estan aquí demostrant que són uns autèntics mascles. S'emporta premi assegurat, com a mínim de consolació, però estan aguantant els dos encara, eh? Julio i Cooper. Ara sí que comença a fer un mal que flipes, es veuen les seves expressions a la cara. Està complicat, està complicat. Oh! Ara sí, una mica de soroll per al Julio, que s'emporta el premi. Ué! Una mica de soroll, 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 i aplaudiment pel Julio. S'emporta una bossa Samsung Light exclusiva d'Europa FM i un sopar per dues persones, a Leo Boy Frankfurt. Això sí, la resta de participants, com a consolació, també s'emporten merchant d'Europa FM i samarretes de Leo Boy.